La chalane cabole culos. Una vella chalana, tota blanca, és estacada, aneurosa, a la vora del canal del migdia. És abandonada, tota blanca, sense cap color. Ningú no té més ganes d'embarcar-s'hi. Aleshores, una marieta, veient-la tan sola i tan trista, li diu de fer un viatge per trobar colors i retrobar el bon humor. Tot primer, la xalana arriba a una resclosa i li dona un primer ordre. Ep! Tu! Dóna'm color! De pressa! No, mai de la vida! Ets una maleducada! I la xalana se'n va, gatimoixa, tot dient-se que hauria de ser més educada amb la gent. Després, topa amb un plàtan i li diu: «Bon dia, plàtan! Pots donar-me un color, si et plau? Ben segur, vet aquí verd. Mercès! A reveure!» I la xalana, blanca i verda, continua el seu viatge, un xic revisculada. Arribada a Castell Nou d'Ari, veu el pastel i li demana: «Bon dia, pastel! Que em donaries un color, si et plau?» «Sí, jo fabrico blau!» «Et dono les gràcies! A reveure, flor bonica!» I la xalana blanca, verda i blava se'n va tota contenta. El 14 de juliol admira les muralles de Carcassona il·luminades. «Digues, castell, i si em donessis un xic d'aquest roig que t'il·lumina?» «Ben segur, amb plaer!» «Com ets amable, castell! Fins aviat!» I la xalana, blanca, verda, blava i roja, se'n va cada cop més contenta. I vet aquí que es troba amb un ànec a qui demana: «Bon dia, aneguet! Tens força coloraines. No me'n donaries una sense obligar-te?» «Sí, mira, aquí tens el color marró.» «Moltes gràcies, ets molt amable. A reveure, ànec!» I la xalana, blanca, verda, blava, roja i marró, continua el seu viatge pel canal tot alegre. Aviso, me nervès, el color groc de l'oli d'oliva li va fer goig. «Bon dia, oli! M'agrada el teu groc. Em vols? Té, pren-ne una mica. Que amable que ets!» I la xalana, blanca, verda, blava, roja, marró i groga, continua el seu viatge emmirallant-se en l'aigua del canal.
A la fi del viatge, del costat de Seta, veu un flamenc rosa. Bon dia, flamenc rosa. Saps? Amb una pinzellada d'aquest rosa de les teves ales, tindries tots els colors. Això mateix, m'has entès, ocell dels somnis. I la xalana afegeix el rosa que li dona el flamenc. És tan feliç de veure's multicolor. Ara no és sola, ni està trista. És tan bonica que passeja la gent al llarg del canal, amb la Marieta sempre al seu costat. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.